Tengan la completa seguridad que el trasvase del agua del Ebro se hará, seguro. Rajoy, el próximo 9 de febrero, el sábado que viene, va a presentar un programa político que va a hablar de lo que queremos oír los valencianos y que va a decir claramente que se va a hacer el trasvase del Ebro a la Comunitat Valenciana. Claramente. L'únic responsable de la carestía de aigua a la Comunitat Valenciana se anomena José Luis Rodríguez Zapatero. Però una cosa té que tindre clar el president del govern socialista, el president Rodríguez Zapatero. El trasvasament se farà. L'aigua de l'Ebre vindrà a la Comunitat Valenciana, a Múrcia i Almeria, perquè és necessari per al nostre futur. I un model de tripartito a la catalana liderat pel senyor Pla i volen parar projectes tan importants com el tren d'alta velocitat o el trasbassament de les aigües que necessita el camp de la Comunitat Valenciana. Nosaltres estem convençuts que el trasbassament de l'Ebre és una necessitat. Porque con el Partido Socialista y con Zapatero no hay agua para nadie. Y con el Partido Popular y con Mariano Rajoy habrá agua para todos. En clau valenciana també el compromís de fer realitat infraestructures bàsiques per al futur de la nostra comunitat. Habrá AVE a la Comunidad Valenciana. Habrá agua para la Comunidad Valenciana. Aigua, AVE, més seguretat i un finançament just, 4 reclamacions que Rajoy ha fet seues i 4 compromisos del president Camps. Y se ha paralizado, bajo un tremendo chantaje de Esquerra Republicana de Cataluña, el trasvase del agua a nuestro territorio desde un Ebro que no deja de tirar agua al mar. Estoy convencido que tarde o temprano ese trasvase se hará y el Partido Popular garantiza el agua necesaria para que el futuro de la Comunidad Valenciana sea de confianza y de tranquilidad para todos los valencianos. Gràcies, senyor Camps. I ara una nova polèmica de nou sobre el trasbassament de l'Ebre. El president del govern, José Luis Rodríguez Zapatero, ha qualificat avui com a absurd aquest trasbassament aprovat pel govern popular. Durant un míting a Tarragona per a donar suport a l'Estatut de Catalunya, Zapatero ha afirmat que ha complit la seva paraula amb Catalunya de paralitzar el trasbassament i ha asseverat que no es farà mai. Yo comprometí ante Cataluña que pararía el trasvase del Ebro y hoy el Ebro está respetado. Y además, seguramente ya nadie en el futuro se atreverá a intentar nuevamente trasvases absurdos como el trasvase del Ebro que quiso hacer el gobierno anterior. La resposta ha sigut immediata per part del president de la Generalitat. Per a Francesc Camps, aquestes declaracions són la prova que l'únic responsable que la comunitat tinga carència d'aigua és José Luis Rodríguez Zapatero. El cap del Consell ha defès que el trasbassament de l'Ebre es farà perquè és necessari per al nostre futur. L'únic responsable de la carestía de aigua a la Comunitat Valenciana se anomena José Luis Rodríguez Zapatero. Però una cosa té que tindre clar el president del govern socialista, el president Rodríguez Zapatero. El trasbassament se farà. L'aigua de l'Ebre vindrà a la Comunitat Valenciana, a Múrcia i Almeria, perquè és necessari per al nostre futur. Tot això, com avui a València s'ha tornat a defensar el trasbassament de l'Ebre com a millor solució al dèficit d'aigua de la comunitat. Ho ha dit un dels grans experts del món en recursos hídrics que ha posat com a exemple l'èxit dels trasbassaments de Puerto Rico i la ciutat de Nova York. Són exemples que ho deixen ben clar. 3 trasbassaments abastixen d'aigua a la ciutat de Nova York. Un altre proporciona este recurs bàsic als ciutadans de la capital de Puerto Rico i al sud d'eixe país. L'expert en recursos hídrics i assessor de l'ONU, el portorriqueny Emilio Colón, ha parlat avui a València dels beneficis d'eixos transvasaments. Colón, que ha rebutjat les desaladores com a alternativa pel seu impacte mediambiental, ha dit que Espanya ha de recuperar el projecte del transvasament de l'Ebre. El Plan Nacional Hidrológico es completamente, está completo, es sólido y que es la mejor alternativa que se puede seguir. Contrari també a la desalació, el conseller d'Agricultura ha apostat per la cessió de l'aigua de l'Ebre a la comunitat.
Hacia la Comunitat Valenciana, la vicepresidenta del Govern, María Teresa Fernández de la Vega, ha visitat el Parc de l'Albufera coincidint amb el Dia Mundial de les Zones Humides. El Govern valencià li ha tornat a reclamar el transvasament de l'Ebre i el cap de llista del PP ha dit que el farà un govern popular. Esteban González Pons ha acusat l'executiu de Zapatero de convertir la comunitat en una fàbrica d'aigua desalada. El transvasament de l'Ebre està present en la visita de María Teresa Fernández de la Vega a l'Albufera. La secretària autonòmica del govern valencià li ha recordat que la comunitat valenciana és la que més aigua reutilitza. Los humedales de nuestra comunidad para su mantenimiento y conservación precisan aportes de agua. Por eso el Gobierno de la Generalitat sigue reivindicando que puedan llegar a esta tierra aguas excedentarias de otras. Sense cap referència al transvasament de l'Ebre, la vicepresidenta ha anunciat la renovació del conveni amb la Generalitat per a recuperar les zones humides amb 30 milions d'euros d'inversió. En la Albufera se demuestra que con esfuerzo, que con convicción, que con ilusión y con la colaboración de todos se puede dar una nueva oportunidad a la naturaleza. A Torrent, el candidat del PP al Congrés s'ha reunit amb els llauradors. Ha criticat que el govern de Zapatero estudia ara enviar als territoris per a on passa l'Ebre l'aigua que es desala a la comunitat valenciana. Volen fabricar l'aigua ací i portar-la d'ací a Catalunya, o d'ací a Aragó, o d'ací a on faça falta. Volen convertir-nos en fabricants bruts d'aigua per a tots, en lloc de rebre aigua com mereixem. I us dic, el Partit Popular i vosaltres no ho consentirem. González Pons ha promès que demanarà a Europa un fons directe per a la conservació de l'horta valenciana, no sols com a espai agrícola, sinó també mediambiental. I en la necessitat d'aigua han insistit els populars valencians a Benissa, on han exposat les seues propostes de medi ambient per a les pròximes eleccions generals. A l'acte han assistit el conseller Josep Ramon García Antón i el secretari general del partit a la comunitat. Ricardo Costa ha destacat la forta empremta valenciana que té el programa electoral de Mariano Rajoy, l'aigua i les infraestructures. Rajoy, el próximo 9 de febrero, el sábado que viene, va a presentar un programa político que va a hablar de lo que queremos oír los valencianos, de seguridad, de infraestructuras, de AVE, de corredor mediterráneo, de financiación, y que va a decir claramente que se va a hacer el trasvase del Ebro a la Comunidad Valenciana. Claramente. Així acaba este temps de notícies. Torna la informació a l'Envig de nit en Punt 2 i cada hora en Ràdio 9. Descansen, bona nit, demà més.